A l'administració Trump, el president nord-americà ha anunciat que releva el ministre de l'Interior, Ryan Zinke, investigat per conflictes d'interessos. En gairebé dos anys hi ha hagut una autèntica cascada de dimissions i acomiadaments al cercle presidencial. Per ordre cronològics, els més importants són John Kelly, cap del gabinet fins a finals d'any. Algunes fonts afirmen que ja ni es parla amb el president, a qui va qualificar d'idiota. Jeff Sessions, exministre de Justícia, Trump no li va perdonar que es recusés per la trama russa i deixés la investigació en unes altres mans. Rex Tillerson, exsecretari d'Estat, discrepava amb diverses mesures de Donald Trump. I finalment Steve Bannon, l'estratega que el va portar a la Casa Blanca i que el va escurar perillosament cap a la dreta. I així fins a una trentena de baixes entre els col·laboradors més pròxims del president. L'Església Ortodoxa d'Ucraïna ha consumat avui el cisma del Patriarcat de Moscou i s'ha constituït com una nova institució religiosa independent. En el context d'enfrontament sense precedents entre Kíev i el govern rus, la decisió no només té implicacions religioses, sinó també polítiques.